Tanca els ulls i posa't còmode. Inspira, deixant que el teu cos es relaxi. Exhala, sabent que estàs fora de perill. Continua prenent respiracions lentes i relaxades. Imagina que estàs caminant a l'aire lliure. Sents el càlid sol a la teva cara i una fresca brisa al teu cabell. Davant teu hi ha un camp de dents de lleó. Alguns són petits brots, esperant ser oberts. Altres són de color groc brillant, onejant el vent. I alguns s'han convertit en boles blanques de borrissol. A l'entrar al camp, veus una dent de lleó gran i blanca que espera ser recollida. Aquesta dent de lleó és màgica. T'ha estat esperant. Ara pots demanar-li un desig. Pensa en alguna cosa que t'agradaria fer avui. Una cosa que et fa sentir feliç. El teu desig pot ser qualsevol cosa. Un sentiment, una esperança que tens o alguna altra cosa. Ara que tens el teu desig en ment, tanca els ulls, respira fons i bufa lentament sobre la teva dent de lleó, enviant les llavors i el teu desig al món. Observa com el teu desig s'allunya cap als núvols, sabent que es farà realitat en el moment adequat. Recorda que al camp de les dents de lleó hi pots tornar cada vegada que vulguis. A poc, torna la teva atenció al cos. Comença a moure els dits de les mans i els peus. Respira profundament. Quan estiguis preparat o preparada, obre els ulls en silenci.